La demanda de construccions de cases modulars creix a les illes. Aquest tipus d'obra té l'avantatge que no utilitza tants materials i això fa que el preu de construir-la sigui entre un 25 i un 30% més assequible que una casa feta convencionalment. Utilizamos menos materia prima, que escasea cada vez más, entonces de esta manera acortamos plazos y acortamos materiales, a la vez reducimos también residuos y ahorramos energéticamente. Un altre dels problemes que tenen les constructores és la mà d'obra qualificada per a les tasques, un problema que tampoc tenen les construccions de cases modulars. Nuestro sistema de construcción tiene la ventaja de que reducimos la mano de obra. Entonces, de esta manera, a nosotros tenemos cubierto todas las plazas y lo que necesitamos. Els permisos necessaris per a aquest tipus de construcció modular són els mateixos que el d'una construcció convencional. Els permisos tenen prop d'un any d'espera a Palma, però, un cop aconseguits, la casa estaria preparada per entrar-hi a viure en 6 mesos. Lo que son los permisos igual, un año más o menos aquí en Palma. Luego hay como 1 o 2 meses que son para poder llegar a cálculo todo lo que son las placas, porque cada placa, igual que cada casa, es exclusiva, es el diseño que el cliente quiere, más luego los 6 meses que se pueden ver reducidos, esos 6 meses, dependiendo el modelo de casa, dependiendo lo que quieran. L'eficiència energètica, el menor cost de la mà d'obra i dels materials de construcció i la rapidesa en fer aquesta casa són les qualitats de les construccions modulars.